van començar a explicar que en Grècia teníem dos grandes branques de pensament relacionat amb la medicina, una la màgia i una altra l'empirisme. I van parlar de los dos fets mitològics més importants relacionats amb la medicina en Grècia, que és aquest personatge que teniu aquí, que és Quirón, ara els que m'heu escoltat l'altre dia ho teniu molt clar, en una història fascinant, el fill de Filara i de Cronos. Cronos enganyava a Rea, que era la seva dona, i doncs, i ara què fem? Doncs es transforma en cavall amb tan mala sort que l'embarassada, que és Filara, té un petit que és un centauro. Quirón ja té coneixements de les herbes medicinals, per això sempre li fiquen aquesta mena de llaurel ahí sobre, i a més és un gran educador, ahí lo tenéis en l'educació d'Aquiles. L'altre gran personatge, que és en el que començarem avui, era Asclepio. Asclepio també té una història fascinant i una relació amb l'amor que des del principi era molt agradable de saber. Clar, la seva mare estava morta a la pira funerària, i van fer una mena de cesària per treure el nen, que és l'Asclepios, que treu, per tant, molt relacionat amb l'amor, estava a punt de morir. Per això veieu com ràpidament agafa un símbol, que és un símbol que potser arribem aquesta tarda, que és la serp. La serp es relaciona amb la medicina des de fa 1000 anys i acaba en l'escut, en el símbol dels farmacèutics, que suposo que en algun moment us acabaré explicant per què i què fa allà. Doncs avui, com us deia, ens van quedar en Asclepio, bàsicament per intentar saber què passava, com curava Asclepio a la gent. La gent anava a un lloc determinat a fer-se curar, i un cop que arribaven a aquest lloc determinat feien una sèrie de coses que seran en les que passarem una mica la primera part de la xerrada d'avui. Aquest és un pla d'un lloc en què algú de nosaltres hem estat junts, allí els viatgers de Grècia, que és el Templo d'Epidauro. Aquí vam donar una conferència en unes sabates explicant què feien la càscara del gla, com s'intoxicaven a la càscara de gla, i les dones començaven a al·lucinar perquè la càscara del gla té una mena de belladona, de substància que provocava aquestes al·lucinacions. El Templo d'Epidauro s'entra per aquí, que són els propileos, o els propíleos, i s'arriba a un primer templo molt petit, que és el d'Artemisa. Però la part que es dedicava al culte d'Asclepio és aquesta que està aquí en el mig. Aquí teniu el templo principal, on estava l'estàtua que heu vist abans, estava ficada allà dintre. I aquí, que és el lloc en el que pararem aquesta tarda, i que suposo que somriurem, és un lloc que es diu Abaton, o Abaton, perquè com és grec no sabem bé com ficar l'accent. Després de lo de Nebrija sembla que va quedar una mica més clar. Aquest Abaton o Abaton servia perquè la gent estigués aquí estirada i passaven la nit. Vereu després alguna imatge en què estava la imatge del Déu per allí donant voltes, i la idea era que quan uno dormia aquí es curava. Però aquí passava de tot, i vereu després exactament a què m'estic referint. Aquesta part inicial és el Tolos, i ara us vaig ensenyant. Aquestes són les runes que van començar a visitar, aquest és el templo principal, i la idea és passar ràpid perquè veieu la magnificència d'aquests templos. Eren templos immensos, on arribaven milers de peregrins fins aquí. Per fer-vos una idea de la dimensió que tenia l'acròteron d'aquest templo, és a dir, la part superior del templo grec, us estic ensenyant aquí a continuació com eren les estatuetes que tenien ficades. Són les que estan a la sala 32 del Museu Arqueològic d'Atenes, i mireu la dimensió de les escultures. Mireu una representació d'Amazonomàquia, que és absolutament immensa. Fixeu-vos el que estava, diguem, a la part superior del templo, el que seria el sostre nostre, per sobre del sostre, l'acròteron. Les nereides, tot això estava per sobre. Imagineu-vos la immensitat quan la gent arribava allà, era l'equivalent nostre a les catedrals. La mateixa sensació quan tu entres en una catedral i veus que això és immens. I aquesta sensació que tu eres molt petit i el que t'han ficat davant és molt gran és la que aprofitaven en medicina també per dir, escolta, aquí arribes a un lloc en què realment el que va passar és una cosa grandiosa. Mireu aquestes nereides i fixeu-vos, només que sigui de pas, els aficionats a l'art grec, com la distribució del vestiment, els plecs dels vestits no estan molt ben fets. És la primera part de l'escultura grega, que és la part arcaica, la veieu? Són plecs molt bruscos, mireu la dimensió. En aquesta Niké, que és l'estàtua de la Victòria, una que representava Atenea també i que ficaven davant del templo. Algú potser recordeu-se quan subiu a Atenes, el primer templo que queda a la dreta, que van desmuntar els turcos perquè servís de peça d'artilleria en la guerra dels 70, és el templo dedicat a Atenea Niké, és la que donava pas a que totes les coses bones succeeixen després. Fixeu-vos tota aquesta col·lecció d'estàtues dintre per tenir una idea de que quan arribava allí un grec el pobre es trobava molt petit davant de tanta grandesa. Aquí hi havia un temple rodó. El temple rodó en Grècia es diu Tolos o Tolos. I aquest temple, que és el d'Epidauro, està pendent de restauració amb fons europeus. Això vol dir que tardarà en la situació que tenen. Així que us he fet una foto saltant de ciutat
d'un Tolós que es veu molt més bé, que és el Tolós de Delfos, com esteu dient per ahí. Sí, és el Tolós de Delfos que és el millor conservat. Atenes tenia un Tolós també, però que pràcticament està en runes i que no serveix de res. La idea és que és un temple circular. Exactament què passava dintre del temple no sabem molt bé. Sabem que hi havia una mena de dones que balaven aquí a dintre, que es diu Mènades, i que aquestes dones són les que us deia abans que estaven intoxicades. L'altre dia feien broma quan estava Carlos García Gual per aquí per Girona en relació amb la intoxicació de les dones en qüestió. Era tan immens l'espai que era tota la muntanya dedicada a l'arribada del malalt a veure el Déu que le curarà. I recordeu-vos aquest amfiteatre en el que algú dels companys d'Història de l'Art ens va dedicar una cançó, un tenor, que se sentia perfectament als bancos de dalt i que suposo que els que heu estat recordeu com anatòmicament els bancos són perfectes. L'esquena queda perfectament assentada al banc, a diferència del que passa en les cadires nostres d'ara. Aquest grup d'asclepions, que es diu així al templo on es fa la curació del malalt, estan distribuïts per tota Grècia i per tota Grècia menor. Aquest és l'Asclepion de Kos. L'Asclepion de Kos, que és una ciutat que està al mar Jònic, té importància només per una cosa, perquè en Kos és el lloc de naixement del metge més famós de tota la història grega, que és Hipòcrates. Hipòcrates està aquí sentat. Veieu? Està aquí sentat. És aquest tipus que està en l'Himalion, en aquesta mena de vestit que li fiquen acá, i aquests dos que baixen el mosaico romà, també d'Herculano, aquest és Apolo, en una iconografia romana que no és molt coneguda, però que els romans pensaven en Apolo sembrant al mar Teseu, el dios de la guerra romà, i per tant li ficaven ràpidament l'escut i li ficaven una mena de llança i no sé quina cosa més, i aquell que baixa per aquí és el mateix Asclepion, que va donar-li el seu coneixement a Hipòcrates, que està aquí, com veieu, sentat, tratant d'explicar la seva doctrina. Clar, el que veurem és exactament què passa aquesta tarda. Veurem què passa des que la màgia i l'empirisme formaven part de la resolució del cas clínic a el que Hipòcrates farà en una malaltia, que és una malaltia molt típica, que es diu mal sagrat, encara es diu ara gran mal, diuen els francesos, que és l'epilèpsia, i que veureu exactament com es tracta. Quan el tipus sortia del temple, ara veurem què passava dintre, doncs estava molt agraït i algú es curava, igual que passa 2000 anys després en les esglésies nostres. Uno va i posa una llum o una llumeta perquè quede constància de que s'ha curat. I aquí veieu el que es deixava dit aquí, Asclepion, que és aquest que posa aquí a dalt, Asclepion i Igea. Igea era la filla d'Asclepion, recordeu-vos l'altre dia, hem parlat de dos fills més que estan barallant a la guerra de Troia, que eren Podalirio i Macaón. Podalirio estava al camp de batalla, però Macaón és el que patia les inclemències del Patroclo en aquella mena d'espasa que l'estava traient, netejant la seva ferida i traient la fletxa que l'havien clavat. I aquí diu, le dedica molt agraït, molt agraït. Per tant, algú dels que sortia d'allà sortia la sensació de que es curava. Quan uno mira 2.500 anys cap enrere, passa de tot, però tenim que intentar posar-nos en la situació del tipus. Aquí hi ha un tipus que arriba a un lloc que està molt lluny de casa, que queda molt impressionat per lo que ha vist, que fa no sé què, que ara anirem exactament a veure què és el que fa, i que immediatament després té la sensació de que s'ha curat d'alguna cosa. Naturalment passava de tot, com ho podeu imaginar, i passava de tot en totes les malalties, per cert, igual que avui. En la qual no penseu que la diferència és especialment diferent d'un lloc a un altre. El poder d'Asclepio era tal, la sensació que tenia Asclepio com a déu sanador era tal que en els relleus, especialment els relleus de l'inici de l'imperi romà, aquí està la seva dona que és Epione i aquí és un tipus que es va curar, veieu en l'Himalion, en aquesta mena de capa, en els plecs que ara són una mica més fins que els que s'ensenyés abans, perquè ja comencen a ser del segle VII i segle III i segle II, està sentat sobre un coixí molt raro, és l'òmfalos. L'òmfalos, que és això que teniu ahí, és el centre del món. El déu de la medicina controla el món. Per això aquesta xerrada tenia la idea de déus i metges i homes. El déu controla el món. Tot el que passa important passa per aquí. Els hebreus això li diuen Bétilo. Bétilo, que ve d'una paraula hebrea que es diu Betel. Betel significa morada de Déu. Allí mateix vivia Déu. I per tant, d'ahí emana la força curadora de l'Asclepio aquest que us estic contant. Clar, però el més interessant de resseguir des del punt de vista mèdic és, vale, d'acord, si un tipus arriba allí i pensa que es cura i surt d'allà donant gràcies perquè sembla que s'ha curat, què ha passat enmig? Què ha passat enmig? Bueno, enmig passava que dormien en el lavatón. Tenim molt poques pintures que reflexen aquest moment. Aquesta és una d'una col·lecció particular d'un alemany que es diu Stoner.
Però mireu el que passava. Passava que era una mena de dormitori comú en el que la gent... Després que hi havia un personatge que era el sacerdot, el mossèn de l'època, que estava fent una mena d'imposició de mans. Segur que si comenceu a prestar atenció veureu com la serp torna a agafar aquí una mena de joc. Mireu una altra serp que està aquí entrant al gitet. No queda clar. No queda clar perquè necessiten la serp com, diguem, intermig entre el Déu i els homes perquè es curesen. No queda clar, però sí que és veritat que formava part d'ell. I després veieu aquí a darrere la imatge del Déu. Està Asclepio mateix allà presidint el que està passant al dormitori. El sacerdot, com us dic, està aquí. Fixeu-vos un cop més en què el sacerdot ja té aquesta mena de corona de llaurel, portant entén d'herbes medicinals, que és el que vol dir quan veiem quadres relacionats amb la medicina, i en principi la gent dormirà aquí. Com us deia, hi ha molt poques imatges, he trobat molt poques. Si alguna vegada vosaltres trobeu alguna, recordeu-vos de mi, me la maneu al correu, que serà, en fi, estaré molt agraït. Aquesta és d'un prerafaelita, que aquí hi ha algú que les agrada molt. Doncs els prerafaelites tenien una visió de Grècia romàntica en el sentit no pejoratiu, però sí tontolicón, diríem ara. Ells tenien una visió massa idealitzada de Grècia. Tan idealitzada que pensaven que el que passava davant d'Asclepio, que és aquesta estatueta que teniu aquí, era primer que es feia una mena d'ofrenda als déus. L'altre dia hem parlat com aquesta ofrenda als déus, la major ofrenda als déus, era que arribés fum fins al cel, que és on estaven ells. Fum perquè normalment aquest fum venia dels menjars i als déus les agradava molt menjar bé. Recordeu-vos que quan Prometeu pren la decisió d'enganyar a Zeus, el que fa és fer cuinar la grassa, li posa foc, però li dona les pedres i no la grassa, que és el que li dona als humans, i per això és castigat i en fi, que l'àliga li menja el fetge, que és un altre moment en què probablement viurem al llarg d'aquestes xerrades. Mireu, aquest nen es diu el nen malalt, és aquest que està aquí. I el pintor ha estat molt bé, ha estat molt hàbil, i com estem a finals del XIX i estem a Anglaterra, que és John William Waterhouse, el que esteu veient ahir, doncs s'ha fixat que els nens que estan malalts a Anglaterra no agafen sol, doncs, i per tant són molt més pàl·lids. I mireu com hi ha un nen que està sa, una nena que està mitjana, i ara fixeu-vos el color que l'ha posat pàl·lid, anèmic, que era el color típic del raquitisme. Per tant, el pintor està pintant el que veu a l'Anglaterra del segle XIX. Però tot això no és més que una construcció. A Grècia no entraven dintre del temple a curar-se. El moment de la curació estava al dormitori. Estava al dormitori. Hi havia, diguem, una mena d'oracions, si l'anacronisme està permès, doncs que feia que el nano sortís del dormitori curat. I el sacerdot, que torneu a veure aquí, veieu, un altre cop a la corona de llaurel, explicant aquest, ja porta una mena de líquid del que ara probablement parlarem per veure què és això. Recordeu-vos que en algun moment, els que ja ho heu sentit algunes vegades, aquesta obsessió per el líquid que porten en les pintures m'acompanya des de fa temps. I sempre poso d'exemple el líquid que li donen al Goya, quan el doctor Arrieta, que lo té a darrere, l'està curant. I Goya apunta per sota al doctor Arrieta que me salvó la vida. Doncs era jarabe d'ipecacuana, quinina i resina de no sé què, que l'únic que feia era provocar diarrea. Per tant, un altre cop el sentiment de que algú l'està ajudant, l'està suportant en l'ajuda, i una altra vegada el sentiment de que aquesta ajuda no es correspon a lo que en realitat. Això va passar 2.000 anys després i ara estem 2.000 anys abans, que és on continuarem. Per què la gent pensava que es curava? La gent pensava que es curava perquè aquest procediment li dèiem incubatio. Així que ara quan els metges joves comencen a estudiar el període d'incubació de les malalties infeccioses, estem aquí. Incubatio era el moment en què el tipus que estava malalt dormia en un lloc determinat amb la idea que aquest son era un son protector per part del Déu i que immediatament després es curava. S'han tornat bojos o no? És la primera pregunta que uno té que fer-se quan mira cap enrere en medicina. No s'han tornat bojos. Penseu en una malaltia normal. Quan uno té una pneumonia o quan uno té una infecció del tipus que sigui, doncs hi ha un moment, que normalment és a la nit, en què aquesta malaltia fa crisis, diem nosaltres. Crisis vol dir que el tipus està fatal allí i al matí quan s'aixeca millor. La febre ha desaparegut. Per tant, si es té que curar, es té que curar durant estar dormit. No s'han tornat bojos. Ells saben que a la nit hi ha alguna cosa que les fa millorar i, per tant, que la idea seria veure què passa aquí. Doncs, però, és una idea grega? No és una idea grega, que és en el que pararem 2 minuts, ni molt menys. És una idea que ve de molt més enrere. I molt més enrere és aquest relleu que forma part dels que estan destrossant ara en Síria, en l'antiga Síria, en l'antiga Mesopotàmia,
en el que es veuen dues figures, aquesta, que és el responsable del poema de Gilgamesh, i aquest altre, que és el tipus que entrava a la ciutat dels humans però que no era humà, que era Enkidu. Recordeu el poema de Gilgamesh? Aquest Enkidu va dormir en una prostituta a les afores d'Uruk i ell ja li va convèncer, escolta, ja no hauries de ser més animalet, veieu aquí com té les cames de mena de cabra, una cosa semblant, i hauries de formar part dels humans. Això, com vosaltres sabeu, no va acabar bé. Ara veureu que no va acabar bé, la idea de que entre, de posar dintre de la ciutat aquest animalet. Però mireu, com aquesta vegada és pintura i literatura, mireu el que deia l'Enkidu quan estava adormit el sol. Està adormit en una muntanya, el poema està dient que està dormint dintre de la cova d'una muntanya i que ja ha vist dues coses molt importants, la casa de les tinieblas i la casa de les llums, la de les tinieblas i les llums. Ara quan uno ve el True Detective i acaba, el True Detective és aquesta sèrie també, diguem, exòtica en misteris que resoldre, i acaben dient que és la batalla entre la llum i l'oscuritat, la llum i la foscor, doncs han passat 3.000 anys o 4.000 si estem allà mateix. És aquesta casa de les tinieblas d'un cantó i aquesta casa de les llums. I ell ha vist que estava dormit, ho veieu? Estava dormit. I és ahir, quan està dormit, quan veu les coses. Quan veu perfectament què és el que passarà quan entra a la ciutat d'Uruk, que és el que li està dient la prostituta en la que s'ha acostat just a l'entrada. Com us dic, el poema no va acabar bé i l'animalitat de l'Enkidu va terminar carregant en algú que s'havia fet amic seu, que era el Gilgamesh, i veieu com lo va investir i lo va matar. Primera part, pontant. El tipus que s'acostava allà, probablement coincidint en una crisi de la malaltia, i entenem per crisi just el moment en què la febre se'n va i arriba el dia, té la sensació de que es cura. Per tant, sembla que la cosa funciona. Què fem després en medicina? En medicina el que fem és parar aquí i dir, bueno, ja hem terminat la medicina grega, ara explicarem la medicina occidental. És mentida, com totes les categories de les que immediatament aconsello que el primer que penseu quan veieu un rètol és intentar pensar que és mentida. Mireu, aquest que us estic col·locant és un relleu d'Orígenes. Orígenes és un pensador del segle II, després de Cristo. I veieu com està explicant aquí a un disciple, que té cara de disciple perquè està molt atent, sobre una mena de pergamí, l'està explicant les coses que diu Orígenes. Quines coses deia Orígenes? Va escriure 4 o 5 llibres, però un important, que és el que ens ha arribat traduït pels àrabs, que es titula Contra Celsum. Doncs què discutia Orígenes 3 siglos després, o sigui, 8 segles després de lo que estem contant nosaltres respecte a la incubació? Si els malalts es curaven perquè los curava Asclepio o es curaven perquè los curava Cristo. No n'hi havia més. 800 anys després, la discussió en el Contra Celsum radica simplement en decidir si el que cura els malalts és Asclepio o Cristo. No va quedar clar, però sí que va començar a quedar clar que la incubatio era una cosa molt important que arribaria pràcticament, com ho veureu ara d'una manera o una altra, fins als dies, d'alguna manera, presents, en certa manera, lògicament al món occidental no tant, però en aquestes visions que nosaltres tenim d'Àfrica i de llocs llunyans, en fi, relativament freqüent. Aquesta història que comença ara és perquè veieu què fem als templos, perquè si tenim un templo d'Asclepio en el segle III i a partir d'ahir necessitem transformar-ho en un templo cristià, alguna cosa tindrà que passar. I efectivament tenim només un exemple, que és el que aprofitaré per seguir. Davant d'Alejandria va haver un terratrèmol terrible. Doncs hi ha una part d'Alejandria que està enfonsada, com recordeu, és la discussió que tenim en relació a la biblioteca d'Alejandria, si està enfonsada davant o està enfonsada darrere o no sé què. Una part d'aquest enfonsament es guarda relació en un templo dedicat a Isis, que es diu Templo de Abukir Menuti. El templo d'Abukir Menuti no pot ensenyar fotografies perquè no n'hi ha, però sí aquest que també està dedicat a Isis i que, com us recordeu, està en la isla de Fila, com veu que esteu identificant. Aquesta isla de Fila, tot el templo estava dedicat a Isis. Per cert, Isis era la deessa de la sanitat, de la medicina en els egipcis, que també es curaven, aunque d'una altra manera. Però els llatins i els grecs le deien Kira. Esto es important perquè veureu el que passarà a partir d'ara. Aquesta Kira la tenen que transformar en una deessa cristiana i això passarà en molt poc temps. De tota manera que quan... Aquest és el templo que suposo que és la imatge que recordeu aquí darrere, que és de Fila, que és un lloc preciós, que normalment lo fas en el trajecte quan baixes de Luxor cap a Luxor en el creuer. I l'aspecte que té un templo d'Isis lo sabem per els mosaicos romans d'Herculano, que és esto que teniu aquí. Aquesta és la diosa Isis, la veieu? Aquestes són aquesta mena de sacerdotisses que té a darrere, i aquí teniu una que arriba ara, però que és molt fàcil de saber qui és, perquè té una mena de banyes aquí davant, les veieu? Aquestes banyes que té aquí davant identifica a una
una doncella grega que es diu Io. Io, Zeus es volia acostar en ella i com no sabia com la va transformar en vaca sagrada, recordeu-vos, en vaca blanca preciosa, i per això lo identifiquen, veieu, en les banyes, que és quan arriba al temple d'Isis, perquè va tenir que fugir de Grècia cap a Egipte, perquè si no acabaria morta per la energia negativa de Hera, que era la dona de Zeus i que estava molt cansada de tanta infidelitat. Bueno, però tenim el templo. El templo aquest funcionava com esteu veient, després vereu alguna imatge més, i funcionava com a templo d'Isis en el que els egipcis anaven i es curaven. I quan arriben els cristians, què passa? Pues passa el següent. Aquest que teniu aquí és Sant Teòfilo, o Teòfilo d'Antioquia, que és el responsable de que aquest templo comencem a pensar que es té que transformar en un templo cristià. Però el més intel·ligent de tot és el seu successor, que és el Sant Cirilo d'Alejandria. Sant Cirilo d'Alejandria, que era un gran pensador, va decidir que fins aquí havien arribat, que ja està bé d'anar allí al templo d'Isis, que el que es tenen que curar com a templo cristià, doncs ja està bé. Doncs, i què inventa? Doncs dos sants immediatament, i a més aquí tenim constància de com se los inventa. I com es diu el sant? Home, doncs si la diosa es deia Quira, el sant es diu Sant Ciro, perquè tothom sapigués que anava al mateix lloc, i per tant no tenen ni que canviar de nom, simplement l'únic que canviem és la ideologia que està sustentant una idea que era egípcia i grega en una idea que a partir d'ara és cristiana. Aquesta Quira, que és la Isis dels antics, es transforma en Sant Ciro, cap problema. I com a més necessitem que la gent vagi i que sàpiga que passarà alguna cosa important, el temple es dedica a Sant Ciro, que és aquest que teniu aquí, i a Sant Juan Soldado, Sant Juan de Roma, que lo vereu en el santoral si algun dia teniu curiositat, que és un soldado romà que acompanyava a Ciro en les seves pesquises i que els dos van terminar morts. Però, clar, ens dona pistes de què passava abans. I com ja anem a la mitja hora i sapigueu que aquí descansem una mica i somreïm, doncs a veure, quan toca somreir. Això és el que diu el discurso de Sant Cirilo sobre el que passava abans en el templo de Isis. Veieu? I lo diu clarament, vengan ràpid perquè esto és un error. Vinguin a l'Hospital de Verita. Vinguin a l'Hospital de Verita. Ja està bé que ens diguin, quan estem dormits, què és el que tenim que fer. Ara vereu algun exemple. Ara vereu. Ya está bien, porque al final acabaremos equivocados. ¿Veieu? Lo ha dicho la señora Quira, que era Isis. Haz esto o aquello, i després penseu que us he curat. No, ja està bé, això no pot ser. Doncs vosaltres, a partir d'ara, deixeu de pensar en dones, deixeu de pensar en mags, deixeu de pensar i comenceu a confiar en el que realment us curarà, que és el Cristo, diguem, en el que nosaltres creiem. Siglo II, la mateixa discussió que us he contat abans, en Orígenes, tratant de posar en marxa el mecanisme de qui cura a què grup de malalts. Clar, aquí hi ha crida l'atenció una cosa, i és com es fa referència al sexe del sacerdot. Jo quan vaig llegir això la primera vegada l'he llegit malament, així que he anat ràpidament a les fonts i segur que està mal traduït, que és la segona cosa que... Doncs no està mal traduït i no estava mal llegit. El sexe que té el sacerdot sembla que juga un paper important. Però, clar, no està clar com, perquè estan arribant tots al mateix temple i s'haurien de curar homes i dones. Tenim un petit llibret d'aquest personatge que veieu aquí, que és Sant Sofronio. De fet, si comenceu a buscar en llibres que no estiguin massa bé documentats, vereu que diuen que és Sant Sofronio el que era cec. No, és una petita bestiesa. És el mateix temple i han passat 500 anys, ara estem al 638 o 36. I Sant Sofronio va arribar a patriarca de Jerusalem i es va morir quan van entrar els musulmans a Jerusalem, que diu literalment que voló al cel, que vol dir que li volaron el cap i que per tant se quedó sense cap just en la tomba de Jerusalem. Per tant, ell estava bé i veia bé. Però els llibres, en aquest grup de 3 milagros que publica Sant Sofronio, conta una història preciosa que fa referència a un tipus que es diu Menas, i que ens diu clarament què passa en els templos aquest i com es curen, que és el que resseguirem ara i que vereu a més que serà. Doncs el tipus es posa molt malament i deixa de veure. I a més deixa de veure i ens diu com. A l'ull li surt una mena de membrana. Estem a Egipte i ara, clar, qualsevol dels metges que hagi estudiat una mica d'infeccions i sente dir-lo de la membrana de l'ull diu, tracoma, efectivament, és una clamídia que normalment en condicions de poca higiene doncs fa aquest tipus de ceguera que ara curem amb antibiòtic. Això ho sabem ara, però abans no. De tota manera que després de terminar de sortir la membrana a l'ull, el tipus ja no veu, veieu? Tenia els ojos completamente pegados, no era capaz de enseguida. Y por ser, hay algunas frases preciosas, ni la presencia del día si faltaba quien se lo anunciase, és preciós la manera d'explicar com aquest tipus deixa de veure.
Total que doncs, aquest tipus arriba al santuari del que estem parlant, que és aquest santuari de Bukir Menuti, doncs, i l'expliquen bé un cop que està adormit, veieu? Un cop que està adormit, l'expliquen los santos, els mateixos sants, està escoltant la veu dels sants que li diuen el què. Doncs aquí tenim un altre petit problema. Aquest home que va allí diguem, a curar-se, escolta la veu del sant de veritat o no? Això és important de saber, o simplement al·lucina, o simplement creu que l'ha escoltat, o simplement és suggestió, o què passa. No sé si recordeu aquesta història que conten de l'Alejandro Magno quan arriba a Egipte. Arriba a Egipte, recordeu, una mica 150 quilòmetres cap a l'oasis de Xiva, direcció Farafra i Bajarilla, d'Alejandria cap avall, per dir-ho així, i els generals diuen que s'ha terminat, que fins aquí hem arribat. Diu que fins aquí ha sigut divertit. Ara continuar conquistant món, no. Repartim el que hem conquistat i Alejandro té un problema. Diu, escolta, i com ho fem que aquesta gent vagi cap a la Índia si nosaltres estem aquí? No tindrem manera de solucionar el lío. Sí que tenim manera. Va ficar un tipus de darrere del templo al que van arribar, a prop de Xiva. I quan van entrar els generals, un tipus que havia darrere feia la veu del que deia cap on tenia que anar. Teniu que anar cap a la Índia i tots cap a la Índia. Per tant, sí que havia manera de que en aquests templos, gent que estava inclòs fora del lloc del santuari, sigués capaç de parlar i que el malalt escoltés el que estava passant. Bien, com veieu aquí, diu, vete, lávate en Siloé i recuperaràs la vista. Siloé és Jerusalem, això sí que us recordeu, i l'estanc pensaven que no existia fins a 1900, en què el doctor Thompson, també metge, va trobar l'estanc de Jerusalem fent allí una mena de peregrinació. Aquesta és la fotografia original i aquesta, que és molt més maca, és la situació que té ara l'estanc de Siloé a Jerusalem. Doncs el cas és que els santos d'allà li diuen vagi vostè al lloc de Siloé i doncs tornarà a veure. Clar, això té poca explicació, perquè per molt que es rentés aquí seria difícil que comencés a veure. I de fet, un cop que Sofronio ha escrit el miracle, comencen a passar coses que diuen a veure, hi ha gent que no ho té tan clar, no? Aquest que diu el Sofronio ha anat a Siloé i efectivament s'ha rentat i ha vist, però mireu aquí, aquest és un altre tipus de Tebas. I ell diu ahir amb molta gràcia, diu, clar, aquest lo tenia fàcil, estava a prop de Jerusalem i a més tenia calés per anar-hi, és el que diu, el que esteu llegint. I per tant, clar, si estava a prop de Jerusalem i tenia calés per anar-hi, doncs és clar que podrà anar, però jo no tinc calés i estic molt lluny de Jerusalem, doncs com vaig jo a rentar-me a l'estanc de Siloé? Doncs, per tant, ja hi ha un grup de persones que comencen a pensar que això del miracle no acaba de quadrar. Doncs aquí els sants, els sacerdotes del temple, lo tornen a arreglar, lo fan dormir al tebasiano aquest, al temple, i s'escolta una veu que diu, escolta, tu tens que anar a parlar a un tipus que es diu Tomàs el de Chimina, i aquest te donarà una moneda d'or. I li dius que aniràs de la nostra part. I efectivament el Tomàs el de Chimina sembla que se la va donar. Aquí no, però si venien de part del temple i dels sacerdots i tot això, qui s'arrisgava. Per tant, no tothom pensava el què. De fet, hi ha una cosa que està pendent de fer, i així llanço la idea, per si algú li da per resseguir el d'això, i que és seguir el sexe a la història de l'art. N'hi ha molts de quadres, jo tinc uns quants, però seguits no està bé, perquè aquest miracle de Sant Sofroni ja comença a tenir base en algun dels evangelis. El Mateu, si no recordo malament, és el que diu deixeu que el primer cec caurà i després del primer caurà el segon i després el tercer i després el quart, perquè un cec no guia mai bé, un cec simplement no guia. Aquest és el quadre de Peter Bruegel en què es veu aquesta mena d'idea de Mateu aquí a dintre. Bueno, però què més coses passaven allà en la Incubatio? Què més coses? Passaven 3 coses que us he portat que suposo que ens faran somreir a tots. Clar, tenim un grup de dones en un dormitori, un grup d'homes que sembla que estaven separades en un altre i entre mitges els sacerdots, que com ho veieu, el sexe comença a tenir importància. I naturalment, com ho podeu imaginar, passava de tot. El primer que conta el que passava en una mena de divertiment i molta mala llet, és un llibret que jo he llegit i que a més, si un dia esteu de molt mal humor, és un llibre preciós per llegir-ho, perquè li caia molt malament aquest que li diu el falso profeta, Alejandro de Abonutico. Aquest personatge, l'Alejandro de Abonutico, era un xarlatan, es posava davant del públic, parlava de medicina, de tot, política, feia de tot. Però la fama era tal que quan va arribar la peste de Roma, la peste antonina, que va enganxar l'emperador Antoni el 166, doncs les cases posaven rètols amb frases seves, perquè era un tipus que tenia molt de predicament, la gent pensava que creia molt en ell.
Mireu el que falta a l'Alejandro per començar en opinió del Luciano de Samosata que veieu aquí. Hi ha una rutila que sembla que és una dona molt maca, doncs, i que fora del temple Alejandro i ella semblava que s'entenien una mica. Doncs, però quan arriba dintre del temple, escolta, ara ja hem perdut el control, en aquest dormitori o abatón dels grecs hem perdut clarament el control. Mireu que diu, había besos y abrazos delante de todo el mundo. Y el final es absolutamente fantástico y de la época, diu, y si no hubiera habido tantas antorchas, hubiera hecho algo que suele hacerse en secreto. Doncs, per tant, aquests dormitoris passava quasi de tot. En el que es curaven i no es curaven, sembla que els sacerdots tenien alguna idea que podia ser d'una manera o una altra no adequada per al joc. Però clar, aquí crida molt l'atenció, home, per molta personalitat que tingui un tipus i tingui una capacitat de suggestió immensa, com és capaç de convèncer una noia de que té que arribar al temple i que després en el dormitori no sé què? Doncs perquè el tal Alejandro de Bonutico portava una serp enrotllada sobre si mateix. Era aquesta serp que veieu aquí, que queda només 2 o 3 escultures, aquesta que us estic ensenyant és d'un museu a Romània. I a la serp en qüestió, els grecs li deien, els grecs que quedaven, les deia Glypkon. Era el joc del que manava el poder de la Bonutico, era aquesta mena de serp que ell portava i que la gent començava a dir coses meravelloses de la serp. Per exemple, que tenia una cabeza d'home, tenia un cap d'home. Un cap d'home, això és molt complicat. Quan era molt complicat la van posar com veieu aquí, perquè li deien que tenia un cap de lleó. I per tant la Bonutico era un tipus tocat per els déus d'alguna manera o una altra. La segona història que us volia contar del dormitori en qüestió, de la incubatio aquesta prèvia a la curació, té que veure amb una història de l'església que veieu aquí, que escriu un tipus que es diu Rufino de Aquilea, però si us dic de veritat es diu Rufino Tiranius de Aquilea. I és important perquè el sacerdot que protagonitza aquesta història també es diu Tiranus, veieu? Tiranus. I sembla que aquest Tiranus tenia un passadís per el que entrava i sortia del temple i dels dormitoris en llibertat. I a més també sembla que convencia alguna dona per a dir-li que, escolta, vostè estarà aquí en aquest dormitori i serà posseïda per el Déu. Posseïda, hem de suposar, carnalment. I per tant, el tipus anava i tornava sense deixar molt clar quina idea tenia. Aquesta és la imatge del Tiranus que queda en un dels mosaicos de l'arqueològic de Nàpoles, que correspon, com recordeu, a l'Herculano, bàsicament al jaciment d'Herculano, el que tenen allà. Doncs i aquest Tiranus tenia aquesta pinta, que per una altra part no és que sigui, que és la característica del sacerdot Isiaco. Mireu que no han canviat ni la manera de vestir, no s'han transformat en mossens, encara vesteixen com els egiptes en qüestió. I l'única cosa que hem fet canviar és el cult per tenir clar qui curava en quin moment. La tercera història, i probablement la que més m'agrada a mi, però que no tinc imatges i tinc que contar-vos, la conta en la història dels jueus Flavio Josefo. I aquí conta una història absolutament fascinant que suposo que algú de vosaltres ha llegit, però si no jo us contaré ràpidament, perquè conta la història d'un tipus que es diu Decius Mundus. I aquest està absolutament enamorat d'una dona que passa per allà que es diu Paulina. A lo millor sóc jo. Doncs es diu Paulina. Tant és així que li ofereix 20.000 dracmes per acostar-se a ell. Doncs clar, això ara sembla una bestiesa, escolta, perquè la dona estava casada amb un governador, però sembla que era una pràctica habitual. Tu oferies una quantitat i la dona deia si sí o si no, si no li molestaves massa, o si li molestaves massa és que la quantitat era petita. Però era una cosa que estava molt acceptada. Per tant, ell ofereix les 20.000 dracmes i diu la dona, pues no, he dit que no. Doncs molt bé, molt ben dit. Però clar, aquest tipus no acaba d'estar convençut. I en una criada que té ella, una liberta que es diu Ida, diu, escolta, saps què? Farem una cosa. Com era una dona que tenia molta afició a anar al templo d'Isis, jo me transformaré en el déu Anubis, jo mateix. Per tant, tu li diràs a la teva ama que anirà al temple però que serà posseïda per el déu Anubis i ja sóc jo transformat en Anubis. I jo sembla que va acabar bé, i quan dic va acabar bé volia dir que ell va acabar bé i que ell ja va acabar també bé. Estaven molt contents els dos quan han terminat. En la qual aquestes visites al temple i al sacerdot d'Anubis eren freqüents, eren curatives, per dir-ho així. Fins que ell ja es va assabentar que el mateix feien altres. En el moment en què s'ho va passar, ell ja li va dir al seu home, escolta, mira el que m'ha passat. I el pobre sacerdot va terminar sense poders curatius, com ho podeu imaginar. És una història fascinant en la que realment
veieu que en aquests dormitoris no només passaven les coses que ens contaven a la facultat, sinó altres molt més, jo crec, divertides i interessants. El que sí és segur és que si alguna vegada torneu a pensar en això que us estic contant, penseu en aquests temples que duraran quasi 1.000 anys, des dels grecs fins al primer cristianisme o el segon cristianisme, segle VII o VIII de la nostra era. Són pràcticament 1.000 anys en què la gent arriba allà pensant que es cura literalment. I per tant tenen un halo màgic que es veu clarament en aquests mosaicos d'Herculano, que com us estic dient són pràcticament les úniques imatges que tenim, en el que mireu com es van, diguem, equivocant de culto. Aquí sota ens pinten el sacerdot Isiaico, el sacerdot d'Isis a l'egípcia, per dir-ho així, però aquí a dalt comenceu a veure sacerdots que ja no van a l'Isiaca, no van nus, etc., sinó que van una mica a la cristiana, per dir-ho així, acompanyat d'algun ajudant a la cerimònia, que com veieu és negra i que va també a l'egípcia. Són imatges precioses i que expliquen que allí passa una cosa màgica. La gent es cura i la gent que va creu que es cura, per això deixa aquests records votius relacionats amb això. Mireu el mosaic aquest preciós també, que els que heu anat a Nàpoles i heu resistit la ciutat, segur que heu vist al Museu Arqueològic. Molt bé, aquesta era, diguem, la primera part de la xerrada. Veieu, per tant, com aquesta divisió entre medicina grega, romana i no sé què no té sentit. Veieu també com les imatges ens diuen que la sensació de curació arriba fins al final del segon cristianisme, com a menys, o a la baixa edat mitjana. I ara tenim la sort d'intentar saber què passa amb la gent quan es posa malalta de veritat, perquè a més està d'actualitat, ho veureu en els diaris ara, si no l'heu vist la setmana passada, ho veureu en la següent. Aquesta és l'estàtua de Julio César. Julio César, que lo veieu ahir, té aquesta pinta, és un home molt serio, diu Plutarco que és un home alt, maco, guapo, i que a més és un tipus molt intel·ligent i amb una gran energia. Però la discussió que veureu en els diaris, perquè ha sortit una teoria nova, és què li passava a Julio César. Suposo que algú ja sabrà què li passava perquè, o algú ha pensat en això, perquè recordeu-vos la història del Julio César, que en aquesta baralla que es diu la baralla de Thapsos. La baralla de Thapsos és un lloc que està en el nord d'Àfrica i també recordeu la segona guerra civil romana. Escipión i Catón estan emprenyats i volen quedar-se en Roma. I Julio César mateix arriba i diu, bueno, no, ja vaig jo directament. Hi ha un historiador que és Plutarco, com us dic, que escriu 10 anys després, de mort César. Vull dir, està parlant de memòria. I a més, ell no va estar a la baralla. Això vol dir que el que diu tenim que pensar-ho com a veure què diu aquest. Però mireu el que diu. Perdó, aquest és el Plutarco que us estic dient, està traduït al català i al castellà com La vida de los 12 Césares. I és un llibre que va fer en parelles, Julio César, crec que li toca con Alejandro Magno. I a més, molt ben posat, ara us explicaré per què. Davant de la batalla de Thapsos, quan comença la batalla en Escipión i Catón, Plutarco lo té clar. Julio César hi era, estava allí, dirigint la tropa, però just quan va començar la batalla es posa malalt i ens dona una pista de la seva enfermedad habitual. Ara intentarem saber quina enfermedad és, perquè veieu el que li passa a Julio César. Sembla que allí davant de tot dels soldats cau a terra, comença a convulsivar, lo veieu per aquí, convulsiva, sí? I a més, sembla que el cap se li ha anat. Doncs els generals lo porten una mena de castell apartat i lo fiquen fora. Aquí, si alguna vegada reviseu el que diu directament Plutarco en l'original, diu epilèpticos. Epilèpticos volia dir que convulsivava. Per tant, el diagnòstic de Julio César fins ara, que és quan sembla que dos protesten, era epilèpsia. I era aquesta epilèpsia del gran mal, que els francesos diuen gran mal, perquè la gent caia a terra i passava exactament el que diu Plutarco, no? Caia a terra, comença a convulsivar, alguns s'afogaven perquè estrellaven la llengua i coses així, però Julio César no, perquè naturalment hem de suposar que ràpidament lo posaven d'un cantó, etc., i algú tenia cura d'ell perquè no passés res. Però, com us deia, Plutarco ha escrit 10 anys després de la mort de Julio César, que si recordeu bé era l'any 44. Ara veureu alguna imatge, que és quasi con la que acabem la xerradeta, de què passava a Julio César quan lo van matar, que sí que tenim documentació gràfica. Però ell escriu 10 anys després. I per què epilèpsia? Per què li interessa? Per què li interessa escriure a Julio César el cantó d'Alejandro? Perquè Alejandro també s'ha dit que tenia epilèpsia. I si faig el mateix capítol en Alejandro i Julio César, estic dient que la grandesa del primer és la grandesa del segon.
Per tant, molts pensen que Plutarco es va passar a l'hora de col·locar-lo d'epilèpticos. Probablement volia fer a la idea als seus contemporanis de que Julio César havia sigut tan gran com a mínim com Alejandro Magno. Doncs, que és aquest que veieu aquí carregant en el mosaic en Darío III, en aquesta batalla que es diu la batalla de Gaugamela i que després la van ficar en un italià molt dolent com a batalla d'Arbela, també la trobareu com a batalla d'Arbela. Aquest Alejandro tan maco, el que portava el cap de la Gorgona aquí, que l'han pintat molt malament i que és un mosaic romà també del segle I. Doncs, d'acord, però què fem? Perquè realment els metges en Grècia com decidien quina enfermedad tenien? Lo veien millor en el gravat de Leonardo. El Leonardo explica molt bé que els metges pensaven que depenia del temperament i que, per tant, la malaltia que tu agafaves depenia del temperament que tenies. Ara, especialment en moments de crisi, i és un incís només, doncs proliferen tot tipus d'espècies. Hi ha algunes espècies relacionades amb la medicina que sembla que han descobert el que passava fa 3.000 anys. Per exemple, aquest grup d'espècies que es diuen psiconeuroimmunòlogos, que ningú sap el que és, probablement ell tampoc. Però en qualsevol cas, penseu que el que estan fent és, és possible que cadascú de nosaltres, per el material genètic del que disposem, tenim més predisposició a unes malalties que a uns altres. Ja ho va explicar Hipòcrates perfectament sense posar-se lo del seco, neuro i no sé què. Doncs mireu que ells deien que tenien 4 tips de persones. Els flemàtics, que és aquest, diguem que era l'equilibrat. L'iracundo naturalment es moria del cor, que és aquest que teniu aquí. El melancòlic no sé per què, però normalment es moria de malalties neurològiques. És l'equivalent al depressiu nostre. Veieu? I un quart, que no quedava mai clar exactament el tipus que és i que varia d'autor en autor, però que era l'obès, el tipus que havia viscut molt bé i que s'havia passat menjant i en el vi de l'època. En la qual era la manera que ells tenien d'entendre què passava. Què passava, per tant, quan diuen que Julio César és epilèptico? Doncs que està en el cap i, en conseqüència, lo incorporen a aquest grup de gent que es diu melancòlics. Melancòlics. Són els que tenen melanconia. Molt bé. Doncs mireu el que passa. Ara, Hipòcrates què va escriure o què va dir? No ho sabem. No ho sabem. Això en una facultat de medicina, quan es feia història de medicina, que ja no es fa història de res, que no cal, doncs penseu que durava 10 classes. Ens explicaven quin havia escrit quin llibre sobre la dieta. A lo mejor Heródico de Cos, un disciple d'Hipòcrates. O a lo mejor no, perquè ara estem segurs que no sabem exactament qui va escriure què. Doncs, de fet, la recopilació que tenim de tots els textos grecs que tenien que veure amb medicina, que és el que es diu Corpus Hippocraticum, és del segle XIX. Per tant, realment no sabem bé què va escriure Hipòcrates, ni que sí ni que no. Algunes de les coses que s'han assignat a Hipòcrates són aquestes que parla de la malaltia de Julio César, que és per la que les he portat, i que a més estan traduïdes per José Alsina, que va ser càtedro de grec a la Universitat de Barcelona durant 50 anys, i amic de Carlos García Gual, que ha estat, com us deia, per aquí. Mireu la manera que té Hipòcrates de pensar, que és el gran canvi. Penseu que venim de la màgia, l'empirisme i tota aquesta gent que es cura dormint. Hipòcrates lo té clar. No me parece que sea más sagrada aquesta malaltia, no té pinta de que sigui diferent a les altres. Tindrà una causa natural, igual que el resto. Doncs que nosaltres no entenem que estigui passant no vol dir que sigui sagrada. Aquesta idea, que és fàcil d'entendre, i que a més tothom està d'acord quan lo veuen els grecs, quan la transportem 2.500 anys cap endavant, sembla mentida. Doncs ara ens quedem tranquils quan nosaltres un metge ens posa una etiqueta. L'etiqueta tranquil·litza molt. Però jo me passo el matí dient, mire, vostè no sé el que és això. Per exemple, una etiqueta que aquest matí he aprofitat i com tenia que donar la xerrada ja l'he recordat, diu, bueno, explicaràs lo de la... Dius, ha entrat una senyora i diu, jo tinc fibromiàlgia, i jo li dic, jo no sé què és això. Ho sento molt, però no sé què és. Ajudar-la l'ajudaré el que pugui, però la fibromiàlgia no sé què és. Perquè l'etiqueta tranquil·litza. Doncs, però ens passa el que passava a Hipòcrates. Hi ha malalties, avui també, que no sabem exactament què està passant en elles. Doncs la honestitat consisteix en explicar, com ho deia ell, que me sembla que tindrà causa natural, però encara no sabem el què. Clar, ells veien caure un tipus a terra que començava a convulsivar, no sabien què passava. Però ell, Hipòcrates, que és per lo que es fa famós, bueno, suposo que tindrà una causa natural, igual que el resto de les malalties. Veieu, però havia gent que opinava el contrari que ell.
també avui. Hi havia gent que ràpidament posa l'etiqueta i ens quedem tranquils tots. Doncs mireu, els mags, els purificadors, els xarlatans, encara existien en la seva època i li deien coses a la gent sorprenents. Per exemple, li deien que es curaven no sé quin temple. Clar, Hipòcrates té aquestes idees que moltes de les quals no són acceptats per la seva gent. Els seus contemporanis no accepten el que estan veient, però sí que és veritat que és el primer que comença a dir coses que estan més a prop de lo que nosaltres veiem ara. Clar, quan continues llegint els tractats hipocràtics, alguna cosa dius, bueno, no sé si aquest home l'ha entès bé del tot. Mireu la que lia aquí, el mateix Hipòcrates està explicant el que entén per malaltia. I a mesura que avanceu en el paràgraf, vereu com el que entén per malaltia i el que volia dir en el paràgraf anterior estan en clar desacord. De fet, sembla que ell també participa de les idees de màgia i d'empirisme de l'època, com per una altra part no podia ser d'una altra manera, i com ho vereu a mesura que avancen les xerradetes, vereu que fins ara, quan arribem a la imatge del metge del segle XX, és la mateixa idea que tenien els grecs, de los que, com veieu, no estem tan separats. El que sí és veritat és que el pensament hipocràtic, que és aquest tipus que teniu aquí, ara en un fresco del segle IV, si he dit bé, que està a Roma, doncs es fa traduir i pensar per un metge romà, que és aquest altre que teniu aquí, que és el gran Galeno. El gran Galeno, que és el que torna a retraduir i torna a escriure un munt de llibres relacionats amb la medicina i que expliquen com els malalts es posen, tenen malalties, diguem, a la seva època, algunes d'una manera molt ben descrites. Per exemple, els miasmes que pujaven dels pantans i que provocaven la malària, aunque ell no sabia, naturalment, si era un mosquit o que era exactament el que l'estava fent. Galeno es transforma en el gran personatge de la medicina de l'època fins a pràcticament la baixa edat mitjana, que serà de lo que intentarem parlar el proper dia. Mireu que la importància és tal de Galeno i la importància és tal d'Hipòcrates que quan los posen a menjar en el segle XVII, que és aquell gravat que esteu veient ara, quan los posen a menjar amb gent, los posen a menjar amb gent que no sabem si són sants, déus o metges. Per exemple, aquest que teniu aquí a mà dreta, potser algú de vosaltres lo reconeixerà ràpidament perquè l'heu vist en un mosaic abans. És el gran Alejandro Magno. El gran Alejandro Magno. Mireu, aquest que està aquí, i en la representació que es farà dels metges fins al segle XVIII i XIX, doncs vereu que lo posen sempre mirant l'orina. Era molt important mirar l'orina. I a més hi ha una pel·lícula que lo conta molt bé, en La locura del rei Jorge. Recordeu-vos, miraven contínuament l'orina però no sabien el que eren les porfíries, que per cert es diagnostiquen l'orina, però passaven la pel·lícula mirant l'orina sense saber què buscar. Doncs aquesta orina es mirarà com un fet consubstancial. De fet, l'orina en aquest segle XVII es tastava. Clar, no teníem anàlisis de diabètics, així que el metge ficava el dit, la posava a la llengua i deia dolç. Efectivament, aquest tipus és diabètic. Doncs era la idea que tenien i per tant els metges se representaran com ho veieu aquí. Però a més, estem en un món en el que el metge no està clar què és. No està clar si és un xarlatan, si és un mentider, no està clar. I per tant vereu com es passen mitja vida representant el metge en un llibre obert. Bàsicament, ara que tinc a la sala algun molt bon amic lo diré, bàsicament per diferenciar-lo dels cirurgians. Bàsicament. Perquè la gran diferència entre el metge i el cirurgià, sense entrar en detalls, per no perdre amistats, era que el metge llegia i per tant procedia d'un grup de persones que llegien, el cirurgià no. El cirurgià el que feia era tallar i per tant procedia d'un grup de persones que bàsicament eren barbers, bàsicament, i que no calia llegir massa per anar tallant coses, doncs no calia llegir massa. Per tant, nosaltres tenim l'obligació de que quan identifiquem un metge en els retratos del segle XV, per exemple, hi ha un metge de Toledo que pinta el Greco i que ràpidament lo representa en un llibre, o el famós Luis de Palacios, que era el metge del rei de Felipe II, també està representat en un llibre amb la mà sobre el llibre, perquè queda molt clar que se l'ha llegit. Aquí lo veieu com la mà torna a estar sobre el llibre. Jo el que faig té que veure en una cosa tangible. Jo puc tocar el joc del que surten les meves idees. Però mireu, al cantó d'Alejandro Magno i de Galeno, que és perquè veieu la situació, tenim a Salomón. I Absalón, que és una figura mítica, bíblica, que no sabem bé si ha existit o no ha existit. O sigui, pràcticament el metge està a l'alçada dels semideus, almenys dels semideus, com ho veieu aquí. Ens hem quedat, i ara sí que queden 5 minuts i després anem a veure el futbol, ens hem quedat just en la caiguda de Julio César.
Hay dos professors, uno de Canadà i l'altre de cognom hindú, que han publicat fa 3 setmanes en el Neurological Science una idea relacionada amb la malaltia que patia el Julio César. I han dit que tenia un ictus, que havia tingut una trombosis i que no era epilèpsia, sinó que el que havia tingut era un ictus. Clar, aquestes coses, quan es diuen 2000 i pico d'anys després, sempre és miraculós intentar llegir-ho, però tenen arguments, com tots, i els arguments sí que els podem seguir. Perdoneu. Doncs, primer, com heu vist, recordeu les paraules de Plutarco. Aquest tipus té una malaltia habitual. Això per començar. Segon, sembla que l'epilèpticos, aquesta malaltia, lo fa convulsivar. Quina informació tenim nova? Doncs no penseu que moltes. Una interpretació de Suetonio, que també fa un llibret el que ens explica la vida de Cèsar i que ens diu que arriba a Còrdova 3 anys abans de la batalla que us he presentat, de la batalla de Tapsos, i diu que també a Còrdova cau i que torna a tenir un altre atac. En la qual la idea de Suetonio, doncs millor epilèpsia, no? Perquè si 3 anys abans ja estava malalt i cau aquí en les úniques runes que queden del temple romà dedicat a Apolo a Còrdova, que són aquestes que veieu aquí, doncs no queda clar per què tinc que canviar d'idea. Sembla que epilèpsia. Però hem trobat un paràgraf nou en el que Plutarco havia passat per sobre, però que ara queda clar que quan Julio César torna al Senado després de la baralla, se li cauen de les mans un objecte que portava. Cau a terra, deixa caure, perquè sembla que va perdre força al braç. I aquí ràpidament han sortit els metges, que naturalment són especialistes en aquest tipus de malaltia, sempre passa. Ara com estem terminant i acabem un dia, el doctor Massegur, que està per aquí, abre la porta del despatx i com veu que ja estic boig per aquestes coses de medicina, història i pintura, i diu, he trobat un article. Diu, quin article? Deixa'm l'article. Doncs, malaltia de Bosco Llanagui Arada, un article sobre la malaltia que havia patit Goya. I m'he deixat llegir l'article més, moltes gràcies, l'havia llegit, però efectivament l'havia vist, i a que no sabeu de què eren especialistes els que l'escrivien. Efectivament, de la malaltia de Bosco Llanagui Arada. Per tant, clar, quan tu comences a llegir història i el que ha passat fa 1.500 anys, la idea és tornar a llegir-ho amb els teus ulls. No podem posar ulls nous. La idea, per tant, que tot el que estàs llegint té que veure amb el que tu estàs fent. I per això és molt perillós quan diem això. Bueno, com us deia, la idea nova de Julio César és que va deixar caure uns papers, unes coses que portava a la mà dreta i que potser havia tingut una trombosis o el que diem ara accident isquèmic transitori i que per tant havia recuperat. Clar, 2 anys després, l'any 44, passa això que esteu veient ahir en un quadre preciós de Vincenzo Comencini, que és la mort de Julio César a mans del triumvirato i a mans d'aquest que s'està dirigint a la mà, tu també, Bruto, tu també, hijo mío, el que no es posen d'acord exactament què li va dir, però sembla que Bruto era amic seu, tan amic que Plutarco le dedica, i Cicerón le dedica 2 o 3 de los tratats al Brutus aquest que esteu veient, especialment el tratat principal de Cicerón, que és el del bien i del mal supremo. Per tant, el Brutus, que semblava un tipus equilibrat, mireu com aquí ha perdut l'equilibri i està acabant la vida de César i sense possibilitats de saber què va passar després. Només terminar en aquesta última diapositiva, que segur que us farà pensar per les espècies aquestes noves al voltant del fin del mil·lenni i de les crisis i totes aquestes coses que passen a la medicina que al final mires d'una manera un tanto estranya quan t'han passat 30 anys d'ofici, que m'han passat a un servidor. Doncs és el dia Hipòcrates. Per tant, quan arribeu a alguna arboristeria no oblideu el d'Hipòcrates perquè sembla que estan venent la panacea, mai millor utilitzat, però Hipòcrates ja ho tenia clar. Els metges el que fan és curar, només la natura sana. I és una frase que a mi m'agrada molt de que la gent la tingui en compte quan te van oferir, escolta, vostè le sanarem, sanar és molt, i això ho fa només la natura. Els metges el que intenten és donar un cop de mà i tratar de suportar al malalt, que ja fem, imagino, tot el que podem. Molt bé, merci per la vostra atenció.